tirem. Vinga, amunt. Que aquí no veig clar, però... Seria complicat el pas. Si tira les cames curtes, és una mica complicat. Com no baixa. És entretingut, eh? Aquesta canada és molt entretingut. Abans es passava més bé pel flanqueig. Sí, clar. Però bueno, això també et pots agafar bé, eh? Però per aquí es puja millor, ara. Si posa la terra a la sola, i bueno, s'ha d'anar en compte. Que si fossi en un altre lloc, agafava pum pum, pujava sense cordes i res. I jo, coi, pone se puja. Havia un tronc allí, poso un tronc aquello que estava podrit i tal. Ja no n'hi ha... Me va sentar, digo, hòstia, que clar, ho veies allí, una baixada molt dreta. I aquí davant mateix hi ha una altra. Creo que és un... Seguro que te echa. Y al cabo de los 4 días me quedan la guerra, ¿no? Me quedan la guerra a España. La veus aquesta presa aquí dalt? Estan a baix de tot, no pujant baix. Fort, fot-li fort.
girando. Molt bé, molt bé. Se pot passar. Ai. Seguit. Sí, no va todavía la piedra. Tiene cojones. Sí, sí. Aquí. I recordem el, la primera vegada que vaig pujar amb el Joan Blanc, vaig pujar gràcies a Joan Blanc. Ara puja sol, tio. Hòstia, per fi, tu, el cim. Vaja d'esquena, home, que ho deixaré més fàcil. Tira, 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 endavant! Sembla que és la part més fàcil de fer. Per aquí. Allí recullen la corda. Després, una altra fins a aquesta d'aquí, que hi ha una reunió. Allò on es tira. No sé si arriben fins aquí també. No. Tenen aigua? Està ple, eh? Està ple d'aigua. Poc a poc, eh? Molt bé, bravo. Gràcies, eh? Va, que t'escarronxo, va. Ha, ha, ha.
Sí, home, sí, t'espero aquí, va, vinga. És això, només. Endavant. Passa, passa.